Hola, aquí estem els meus còmics i jo. Per aquest any us vull recomanar Sordo, de David Muñoz i Raico Pulido. Bàsicament perquè no és un còmic nou, és una reedició d'un còmic de fa 10 anys que la van reeditar perquè també farà una pel·li i sembla que l'estrenen el mes que ve. I està ambientat a la Guerra Civil i el que més em sorprèn o més m'agrada d'aquest còmic és que, si veieu, pràcticament no té diàleg, i és degut a que el protagonista, amb aquesta explosió, es queda sol. I llavors, a partir que el protagonista es queda sol, ens fica dintre de la pell del personatge, sense només utilitzant imatges molt potents per transmetre la soledat que sent, se sent perdut perquè no sent res, està perdut al bosc, l'estan perseguint, vull dir, és com angoixant i és de mèrit que només ha aconseguit amb imatges, i per això us ho vull recomanar.